El conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Quim Nadal, ha participat al darrer dels actes 2 anys de govern a la Generalitat que han tingut lloc a diferents municipis del Baix Llobregat. L'acte va comptar amb la participació del conseller comarcal de Territori i Mobilitat, Francesc García, i l'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz. Quan els socialistes vam optar al govern, les primeres coses que vam fer van agafar la fórmula de plans de xoc. I la gent ens diu, és que ara tenim pla de xoc sanitari, pla de xoc o pla d'inversió d'infraestructures del transport, pla de xoc de mobilitat. És a dir, hem tingut en molt pocs anys que recuperar tots aquests 23 anys de temps perdut. De moltes paraules, de moltes bones paraules, de pocs fets per nosaltres, pel Baix Llobregat. Pensar que des de l'any 2004 fins a aquest any 2009 el Departament de Política Territorial i Obres Públiques, del que tenim avui el conseller aquí, ha invertit 1.300 milions d'euros a la nostra comarca. Són molts diners. 1.300 milions d'euros no són només una gran quantitat d'esforços, una gran quantitat de mitjans econòmics, sinó també, jo crec que demostren una voluntat. Una voluntat d'aquest partit nostre, d'aquest govern de la Generalitat, per treballar amb esforç en la nostra comarca. No? I hem arribat, en 5 anys, a 92 barris a tot Catalunya, a 8, em sembla que heu dit, del Baix Llobregat, a 92 barris a tot Catalunya, amb la 6ª convocatòria arribarem a més de 100, afegirem Viladecans i probablement Cornellà i no sé quin altre de barris del Baix Llobregat a la 6ª convocatòria i assegurarem d'aquesta manera que arribem a 1.200 milions d'euros de polítiques públiques en els barris beneficiats compartits entre els ajuntaments i el govern de la Generalitat.